Molt típic als rosaris, ensucrats, uns cullerets fets de llapolies i de fruites que, segons la tradició, els padrins han de regalar als seus fillols. Un obsequi que és molt mallorquí. Molt mallorquí i tant. I, a més, també és tradicional, eh, autòcton, que dugui carabassat. I això surt de carabasses com aquesta. T'agrada, Cristina? Eh, grossa, sí, aquesta. Sí, molt grosses. Imagina't la de carabassat que poden treure d'aquí, un carabassat que és això que està veient, ara ho estan tallant ja aquí, un carabassat que se tracta d'anar bullint molt la carabassa, l'ensucren i fiquen una mica de colorant i per això el tenim de color vermell, de color verd, groc... Estan fent ja aquests rosaris, perquè s'acosta costa tots sants. Eh? Sí, claro. I la feina n'hi ha molta nova de fer. Molta, d'una feinada. Perquè primer l'art d'embolicar i després l'art d'enfilar. I tot això és feina que du? Això és feina? Sí. I justifiques preus o no? Perquè de quants estem parlant, Mero Manco? Hombre, depèn de, de set i pico fins a de nou, vint, depèn de rosari. Clar, Segon ja. lo Segons gros, per a més bombons, és preu. Perquè, clar, per veure que hi ha cremassat, també després hi ha tot tipus de llepolies, de bombonets, és a dir, xocolata, aquest. Passaré a en Joan, que està preparant també el que? El, el, el paper, no? Sí, estic preparant aquí el paper per embolicar, el paper d'aquest deselefant, com per veure. I ara aquí agafem, per exemple, un bon a o un bocí de crepesat, o el que sigui. I ara fes embolicar i per poder enfilar en el fil. Exacte. I el que t'avui demanar és que hi ha diferents tipus de rosaris, perquè antigament eh, no els feien com es fan ara, tampoc. Ara hi ficau ja més coses, diríem, més noves. Exacte. Molt hem de modernitzar un poc. Ara ja també els feien en xutxeries, que és el que més els era, els lots. però bueno, a part d'això també estem fent de tota la vida amb amargos i panellets i bocins de carabassat uh -huh. i en la A més també hi ha eh, això que és taronja, no? Taronja, taronja confitada. És a dir, aquí vos puc mostrar si de cas, mira Cristina, aquí el teniu, fins i tot pera, no? Para... Sí, pera, taronja i allà tenim els carabassats que li van donar color perquè així siguin més vistosos. Anem de dur no a redacció? I tant, Cristina? ja hi pots comptar. Ja, ja hi pots comptar eh? que sí, que cap, cap aquí, cap aquí. Vinga, el posarem aquí. On no sé on? si m'ho deixaran aquí, que endavant dient que jo supos que amb un rosari m'ho no en podrem anar. Amb eh? Benet, el que sigui, eh? <laughs> ha, ha. <laughs> Mira aquí, Joana, que està també enfilant. Sí, Puc sí, comptar ja. que no hi veies, que hem hagut d'enfilar segur entre tots. Ja, ja. <laughs> Això no va, no? <laughs> Aquests secrets no, no, els diuen. És complicat. És complicat. Complica... Complica, s'ha d'entendre. Se... El fil és més gruixat que de quasi que és la mica de fora del que té segur. Jo. Clar, i jo tinc un dubte, perquè cada vegada que hem hagut de comprar rosaris, o que fins i tot m'anaven també d'ull, perquè com dèiem, els padrins, per aquestes dates és tradicional que ho regalin en els seus fillols el seu o filloles. Mm -hmm. Quan te'n donen, jo mai sé com hi he de ficar mà, és a dir, que faig estir fins que se rompi, Tu com ho fas? Oh, li donis barrat, el que vulgues. Directament barrat? Uh, I tu, tu com ho faries? <laughs> jo m'agrada de fer fil a començar per alt. I vas traguent. Ah! Que un darrere l'altre. Perquè jo directament el que faig seria... Vinga, ara ho faré, eh? Sí, Mira, Cristina, ah, jo sé que som un poc ennerot, però directament això estic sí, i clar, te surt. El, el, que passa és que se t'aixapa una mica. Mira, he agafat una llapòlia. I el que faré és testar la Recordeu, s'acosta a tots sants, per tant, aquí a Mallorca és molt tradicional aquest tipus de rosari, ja veis la feina que fan a forns com aquest, Candelante d'Inca, però recordeu que també a Menorca tenen la seva pròpia gastronomia, el seu propi producte, són els bunyols, també boníssims.